Hola, bonita. Què tal? M'encanta conèixer les teves nòvies. Vaig felicitar l'Alba el dia del seu aniversari. No feia falta que felicitessis a l'Alba. Home, deies que era l'amor de la teva vida, que menys que felicitar-la, no? No, jo no he dit mai que l'Alba fos l'amor. Ah, no, no ho deies? No, No, mira, no ho he ara m'ho dit. invento. 2:35. Ai, no, que hem de passar per casa la iaia primer. Mama! Mama! Que ve la iaia? Li ha sonat un petó a part meva, no? Hauries d'haver pujat. Sube. Ja, i aniré la setmana que ve si tinc temps, a més. Doncs tanquem els ulls. Imagineu-vos en un lloc on us agradaria estar, on ens hi sentim còmodes, amb calma, on estigueu bé. Ve el papa? Jo crec que vindrà. Ah, sí? Per què ho creus? Perquè em va enviar molts whatsapps quan li vaig dir això de la venda de la casa. Hola. Ei, papa! El que faltava. ¿Nos podéis dejar un momento que hablemos a solas? No seria la primera vegada que us veiem discutir? No puedes vender la casa, Monse. La casa es mía, me la voy a vender porque a mí me da la gana. Yo no puedo hablar contigo. ¿Ah, no? Tú monologas. No la puedo soportar. La ciática, la puta ciática. Perdóname. Ah, tu qui ets? La mama sap que el papa té nòvio, són adults, ja està. No sé si a lo mejor os habéis olvidado, pero yo estoy Una aquí. cosa és que ho sàpiga i l'altra és que la conegui. Que s'amagui. És bona idea. Et podries amagar, sisplau? I de sobte, un incendi. Tot el que us envolta comença a cremar. És que no estimo a la meva família, mama. Jo estic enamoradíssim de tu. I llavors sentiu una veu que podeu reconèixer perfectament. Jo vaig renunciar a la meva felicitat per la vostra. Prou, prou, prou! No tenia que haver venido. El David sempre s'enamora de noies intel·ligents. Una llàstima que el deixis. Estic entenent que m'estàs deixant. De demà tires en paracaigudes, eh? ¿Estás seguro, no? ¡Tienes usted quiere tirar! I aquesta persona us ajuda a sortir de les flames. Es un tóxico de mierda, tío. M'ha dit que sóc un tòxic. No, ara està de moda. Que t'estimo, que te amo. Yo estoy súper bien contigo.